Hola, Nari Carol. Hola, me dic Tiago. Hola, em dic Adrià. Hoy vamos a hablar dados al autismo. Aquí es la carrera. A ver, estos son personas dándole al palo a otra persona. I com es diu aquesta cursa, Adrià? Usa la raya. Molt bé. Y lo que se trata, todo esto se trata de carreras hasta llegar a la meta. Molt bé. Totes les carreres són iguals? Totes les curses són No, iguals? són iguals. A veure, Tiago, explica'm una, la que tu vulguis. La de relleus. Va, com funciona de relleus? Que un té el palo y tiene que correr media vuelta y el otro, y entonces si llega a la media vuelta, entonces le da al otro que le está esperando y hace la otra media vuelta. Molt bé, o sigui que és per equips. Sí. Molt bé. Com es diu aquest pal? Té un nom. Matrimoni. Testimoni. Molt bé. Testimoni. I aquests que corren pel carrer, Aaron, per què corren pel carrer? Perquè estan fent un marató. Molt bé. I la marató quants quilòmetres són? 42. 42 quilòmetres. És la cursa més Llarga. llarga. Molt bé. Als Jocs Olímpics de Barcelona hi va haver moltes proves d'atletisme. Hi va haver un que va guanyar. Com es deia, Adrià? Fermín Cacho. Fermín Cacho. I quina medalla va guanyar? La de Espera, deixa-li parlar a l'Adrià. La d'or. La d'or. I després què va passar a els següents Jocs Olímpics? Va guanyar una de plata. Va guanyar una de plata. Molt bé. Doncs molt bé, moltes gràcies. Un aplaudiment.